Hola, molt bona gent, ja estem aquí un dia més amb tots vosaltres, estem amb un nou joc indie aquí a Nintendo Hype. Avui anem a veure el Golf with Your Friends, aquest joc de Backlight Interactive de la desenvolupadora Team17. Doncs anem a provar què tal és aquest joc de golf. Més que un joc de golf, és un joc de mini golf, podríem dir-ho millor així. I bueno, anem a comprovar a veure què tal és. Anem a veure, ja sabeu com vam fent estem fent últimament. Anem a veure una mica les mecàniques de joc, veurem una mica en què consisteix i tal. I veurem una mica què ens està oferint aquest títol. Bueno, com podeu comprovar, aquest és el menú principal del Golf with Your Friends. I tenim, doncs, totes aquestes característiques en aquí per poder, diguéssim, moure'ns en el menú. Tenim els controls, personalitzar, ajuda i opcions, sense connexió i golf en línia, no? Després podem convidar, no sé si podem convidar amics, perquè això ho tinc bastant... No, encara no ho sé ben bé. Si podríem convidar amics en aquí, per exemple, podríem convidar tres amics. Per exemple, ara ja ha connectat en Rockstar, la Manga Girl i Elite Zero. Podríem, bueno, convidar-los, si tinguessin el joc, suposo que es podrien unir amb nosaltres. Bueno, nosaltres anem a fer una partideta sense connexió, però bueno, anem a veure de totes maneres els controls. Bé, el joc, quan el vaig provar, dic, uf, els controls, cuidado, eh? Bé, no m'entrava gaire bé. Ah, només he deixat triar el mando, vale. Personalitzar la bola, ajuda d'opcions, controls, aquí. Sensibilitat horitzontal, vertical, vale. Potència, colpejar amb el botó A, il·luminació amb l'L, restablir amb la B, saltar i trobar motxilla, una motxilla propulsora a l'A. Vale, perfecte, doncs tot això. No tenim gaire cosa, doncs, el joc. Vale. Doncs som-hi, anem a provar a fer una partida sense connexió, per veure què tal és el joc i tal. Jo vaig provar amb el campo, els camps oficials que hi ha en el joc, doncs, el campo o bosque, no? Anem a poder, anem a ficar una que sigui una mica... Va, cala dels pirates, crec que podria estar guai. Anem a provar-ho, mode clàssic, mates, explorar, tenim tots aquests modus de joc. El mode clàssic és... no. Clàssic, límit de cops per ronda, 12, sí, jo crec que ho podríem fer així. Aplicar, i tenim un pilot de coses per modificar, tenim... límit de cops per ronda, límit de temps per ronda, penalització per límit de temps de... també ho tenim, posició d'inici, per defecte, xoc és activat. Això podria ser, si ho activéssim, si féssim un mode online, podríem xocar amb les pilotes dels altres jugadors. Més tenim potències, es distribueixen potències per tot el camp, si escolleixes aquesta opció, es destruiran al recollir-los. Amb l'opció de reaparició, una vegada recollits els potenciadors tornaran a aparèixer després d'un període de temps. Vale. Bandera indicadora, mostra un indicador que marca la posició del forat. Si escolleixes l'opció per defecte, es mostrarà al començament de cada forat i en càmera lliure. També pots optar per mostrar, per només ensenyar-ho en el mode de càmera lliure, i si escolleixes que sempre estigui activat es mostrarà en tot moment. Vale, això res. Rentar cop, això ho tenim tot desactivat. Gir de bola, permet donar efectes a un cop. Això podria estar guai. Permetre salts, permet que la bola d'un jugador salti, si s'activa podrà saltar després del cop. Si s'escolleix l'opció d'un salt, només podrà saltar una vegada per cop. Amb l'opció del supersalt augmenta l'altura d'aquest. Vale, això també ho tenim tot desactivat. Rebots, món... Vale. Però tenim bastanta cosa, eh? Forma de la bola... Ou, cub, cilindre, cono i coesfera, disc, estrella... Bola... Bola navidenya, deu ser una bola d'arbre de Nadal... una gla... Vale, per defecte. Vale, doncs tenim bastantes coses, per personalitzar. I anem a fer això. Modo clàssic. Vale. I doncs anem a començar. De moment estarem solets, Vols, vols jugar una partida en línia amb els teus papers que es crea una? Modifica el teu gust, vale. Cala de pirates, doncs anem a veure què tal és el camp. És un joc, com us he comentat, de minigolf.
poden rebotar en diferents elements per intentar avançar en els forats i complir l'objectiu del parc del camp, com un joc de golf normal, no? Cala de pirates, molt de clàssic. Vale. Doncs és curiós perquè el forat el tenim allà, no? Podríem fer així, a veure què passa, eh? Avall. Vale. No hem de fer-ho tan bèstia, no hem de fer-ho tan bèstia. Donem força amb el joystick cap amunt, el joystick esquerre. Vale, bueno, ho tenim bastant bé, eh? Quina punteria. Doncs si tirem el joystick amunt, veieu aquesta línia? És la línia de potència. Si podem moure la càmera, amb la càmera, amb el joystick dret es mou la càmera. Ah, que ho hem fet malament. Bueno. Donem una mica de potència. Perfecte, doble bogey. Has acabat dos sobre la part, bueno. De moment encara prou bé, eh? I més que aquí seria l'ideal si jugar en línia, no? Amb més gent. Uf, ens hem quedat curts ara. Si ens passem, després pot ser que fotem un bot a la bola. Fotrem una miqueta més de potència. Vale. Hòstia, de lluny, eh? Ara... Hola, tio! Vaja, com hem fet bé això. Ens hem passat... Bueno, va. Aquest no és fàcil, eh? Trobar les potències fins que li portes una mica el tema del joc pot costar una mica. Vale, bueno. Acabarem amb un triple bogey. 6 cops. Has acabat 3 sobre el par, sí, un triple bogey. Bueno, objectiu és fer... De moment, el camp serien 50, 58 cops. Nosaltres ja en portem 10. Vale. Hòstia! Pues, cuidado, aquí. Vale, re, fora. Ara. Doncs, ostres, encara ens ha sortit prou bé, la tonteria. Vale, par, bé. Bueno, l'hem fet amb par, eh? Bé, genial. Doncs ja veieu, el joc és molt senzillet. Les mecàniques són simples. Joystick a esquerra per tirar la potència, joystick dret per apuntar, i després per afinar punteria el botó R. Però... Aquí hauríem de fotre-hi més potència. Vale. Hòstia, aquí hi ha dues maneres de fer el forat, aquí. Hòstia, ens hem passat. Hòstia, el peix. Ens hem passat una mica, aquí. No caiguis! Mal parit! Ens ha caigut per mala llet. Vale. No he estat a la vora, eh? Bueno. Vale, doble bogey, dos sobre el par. Bueno. No podem fer més, eh? Tampoc. És complicat. Pensa que no tens bé el tema de la mesura de la força i tal. Vale. Dale, he vist per on havien d'anar de totes maneres. Aquí. Vale. Bueno, és un forat allà. Vale, doncs anem a veure... Vale, genial. I veieu, el tenim ara aquí de conya. Vale, bugui. Un sobre el par. Bueno, encara... Ara estem jugant sols, després aquí es pot jugar en línia... En línia ha de ser divertit, el joc aquest. Un joc senzillet. La música, la veritat, és que ratlla una mica. Hòstia.
Hem d'ajustar perquè vagi cap a l'altra plataforma, o sigui que ajustarem una mica més cap aquí. Quina por em feia, que em pensava que no anés enrere, sabeu, nois? No ho puc creure, per favor! Vale, bugui, un sobre el par. Si no, haguéssim fet un par aquí, eh? Aquest en 3, vale. Aquest en 3 hem de fer. On és la bandera? No veig la bandera, nois. Ah, no hem acabat de pujar. Vale. I el tenim allà, vale. Vale, doncs genial. Ei, a poc a poquet. Par, bueno, hem fet par, eh? Bé. En 3 també aquest. I l'últim és de 5, o sigui que l'últim ha de ser complicat de l'hòstia. A veure... Cosa com va aquí. I aquí? Cap on collons hem d'anar? Cap allà. Ficarem, doncs... I aquí és picar. O sigui, aquí, nois... Va tota pastilla. Vale. I ara és intentar picar aquí. No sé si aquí ens rebotarà cap on vull. No, no ens ha rebotat cap posició que volia jo, no. Perquè el forat aquest... Hola! M'he passat de potència, ara. Volia encarar-la cap al carril. No ens passem tant. A veure on anem a parar. Vale, ara sí. Aquí ja m'agrada més. Vale, hem intentat assegurar una mica el tiro. Vale. Aquí, fotem així de potència. 6 cops, 3 sobre el par, bueno. 36. Tot el camp són 58 cops i estem a 36 ja. A veure, això cap on va. Vale, rebotarem cap aquí. Fotrem la potència màxima. Vale, sembla que ho tenim bastant en línia, aquí. Genial. Verdi, menys un. Bueno, hem recuperat un cop aquí. Vale. Bé, nois. He fet un verdi aquí, eh? Vale. Camp 10. Hem de... On és la bandera? La bandera... No la veig. No veig la bandera. La bandera és allà sota. Vale, o sigui que hem de tirar per aquí. Més o menys. Vale, i ara... Diria que és cap aquí. Va, que arribes! No pot ser! S'ha quedat a la mini pendent! S'ha quedat a la mini pendent, nois. Vale, par. Hòstia, que es veu fer amb un verdi, eh, també. S'ha quedat a la paret de la mini pendent. Vale. I això... Collons. Vale. Per aquí més o menys. Hem de passar la pendent. Ah! Quina ràbia, m'he passat de potència ara. Vale. Una mica menys.
Hòstia. Ens hem anat per un carril mal parit, eh? Aquí perdrem tots els cops, ara. Hem de passar-lo una mica més fort. Vale. Bueno, hem intentat fer-ho com hem pogut. Encara ens hem sortit mig bé, eh? Doble bugui. Va, vinga. A veure si això podem mirar de fer una mica de prova online, perquè veieu una mica com és, i tal. Vale. Crec que inclús la millor manera... La millor manera no és per aquí. Jo vull dir que la millor manera serà per aquí. Ficarem aquí així. Vale. I ara... Quan obri la... El cul del... Vale. Encara prou bé, eh? Encara ens hem sortit prou bé, eh? Hòstia! Doble pendent. No ho puc creure. O sigui, aquí li hem de fotre-li fort, eh? Genial. Par? Bueno, hem fet par, eh? Bé, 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 genial. Vale, aquest és un forat de... Ara s'ha un forat de 3 cops, o part. Vale. I aquí... What is this? What is this? What is this? This is real? No em vull passar. Oh, que ens hem sortit bé, eh? Buah, xaval! Mare meva, tio, per què és això? Quina bogeria és aquest forat? Ara tampoc em vull passar gaire. No em vull passar gaire i em quedo aquí. Bueno, veieu que la precisió meva falla per la redundància, eh? Mare meva. La mare que el va parir. Al final us enriquirà de mi tot, eh? Gràficament ja veieu que el joc és senzillet, no té cap complicació, no veiem ni un... Ni una persona, no veiem res. És el típic joc d'aquests que sembla com a Aikido de mòbil. Per fer els forats i tal. Sí, sobre el par. Hem empatat el par del camp. A veure quants cops acabem, de més. A veure. Vale. I el forat... What the fuck? A tomar pel cul, a tota merda. Ulo! Sí, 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 tota merda. Que m'he passat per sobre la valla. Vale, agafem aquí embranzida amb la baixada. Vale. No veig res, on estem? Vale, i ara hem de fotre-li Gardela. Però Gardela guai. Quan estigui tot el passadís fet. Hòstia. Que desapareix també l'última plataforma? No. Ara, quan surti...
Hòstia, no m'ho puc creure, nois. De veritat? I l'últim gol que ha passat? M'he passat, no? Suposo, de la potència. Vale, 10 cops. 6 sobre el par. Uah. No vull imaginar-me l'últim, el de 5 cops. Veieu que el joc és molt senzill, doncs el que us comentava. Potència, joystick esquerra. Direcció, joystick dret. I llançament amb l'A. O sigui, no té més secret. Però el secret és saber-lo... A veure si sortim bé... Bueno, cuidado, eh? Farem un par aquí? No m'ho puc ni creure. Par, bueno. Costat una mica, però hem tornat a agafar el ritme. Hòstia, mare meva. 13 sobre el par del camp, eh? Hòstia, i aquí, què passa aquí? Vale, aquí... Vale, ara tornem a fotre-li Gardelasso. Aixins, potser. Vale, bueno. Si haguéssim fotut Gardela forta, crec que no l'haguéssim pogut ficar. Imagineu-vos el que us dic. Si ho fem aixins. Vale, par, bueno. Poret 16, par. Hem tornat al nostre ritme, bueno, eh. Va, forat 17. Cau, on d'ena? Una mica més forta havia d'haver sigut. Ah, clar, podem fer saltar la bola. Ara ja surt l'opció aquella a saltar, però clar. L'ideal era... Si l'ideal era... Hòstia, l'he fotut una mica més de potència que abans i no ha servit de res, eh? O sigui, abans hem fet fins aquí un palet menys. Juhu! Vale. Vale. I el forat és allà, vale. Vale, i allà tenim el forat. No ens passem tant. Ai, que quasi bé caic, ai, que quasi bé caic. Vale, 7 cops, 3 sobre el par. I va, anem al forat 18, l'últim del camp. Suposo que serà contra el Kraken. El forat del Kraken. Amics. I aquí és on... On s'hi pixa la burra, no? A veure, ficarem... Hem de mirar de fer... Així, que tinguem una mica de... De caiguda. Una mica més... Aquest forat és complicat ara pel tema de la pendent, nois. He fet massa fluixet. No he agafat pendent ara. Ostres, doncs quasi, eh? Quasi ho teníem ara. Aquest és complicat ara, per fer el tema de que agafi la pendent i tal. Vale. Aquí, el pare era 5. A veure quants cops ho fem, eh?
Ara hem de mirar de fer que agafi una mica d'inclinació així. A veure si amb un casual... Ah! No caiguis, no caiguis! Eh? Què ha passat aquí? I s'ha anat una mica... S'ha anat una mica la paraula del joc, eh? No queda temps. Uah. S'ha acabat amb una penalització dos cops. Mare meva. 58 cops havíem de fer a tot el camp i l'hem acabat en 95. Mare de Déu. Movent en sala en... Vale. Estic en desastre. Anem a mirar a veure l'opció en línia, a veure què hi ha. Però fatal, eh? Mare de Déu, quina partida, nois. Quina partida. Barret de bufó marró. Vale, tenim doncs coses guais per aconseguir línia. Europa... Bé, nois, perdoneu, ja tornem a estar aquí. Estem fent partida ràpida en línia. I anem a veure si ens trob gent ràpid o no. Si veiem que no ens trob gent ràpid, ho deixaríem aquí perquè hem vist tot un camp sencer. I hem vist una mica com era el joc. Però bueno, estem mirant a veure si podem entrar en una partida ràpida. Més que res perquè veieu una mica com és el mode online. Ens ha d'unir uns petits paràmetres primer i a veure si trob partida. Si en troba. De moment, sembla que tenim mal xinat, eh? Ara suposo que no hi ha molta gent que tingui el joc aquest. Però bé, bueno, bàsicament ja hem vist com era una mica el joc. Tenim tots aquests camps, és bastant personalitzable. Els controls són senzillets, ja us he dit potència amb el joystick dret amunt, direcció amb el joystick, perdoneu, el joystick esquerre, potència, joystick dret, direcció, i el llançament és en blanc. Després podem il·luminar la bola, tenim la càmera lliure amb el ZR, l'R, no me'n recordo quin dels dos. Ens permet la càmera lliure per veure on hi ha el forat. I no deixa de ser un joc de minigolf, però que gràficament és lo justet, per veure el camp i una mica els escenaris i tal. Bastant senzillet. De control senzillet, la ST cansa, pot cansar una mica, és d'acompanyament, no porta una gran cosa en el joc, però almenys tens alguna cosa de soroll, no? De música, per poder fer l'estona més amena mentre està jugant. I portem 2 minutets ara buscant partida. I de moment no podem dir que tinguem sort en trobar partida, eh? Això sí, podem convidar amics, però és clar, els amics han de tenir el joc. Si no tenen el joc, segurament no poden jugar. Segurament. De moment, partida ràpida no en troba. Era el bosc. Si sortim i tornem a entrar, a veure si va més ràpid trobant gent. Sembla que de moment no hi ha sort. Podem mirar a veure... Aquí trobem... No, doncs no podem fer res. Doncs res, nois, ho deixarem aquí. No podem fer més cosa. Si gent de la comunitat tingués el joc, podríem fer un modo amb jugant amb els amics, no? Però bueno, ja heu vist el joc com és, us l'hem ensenyat. Hem vist bàsicament així per sobre totes les mecàniques, hem fet tot un camp sencer perquè veiéssiu una mica els diferents tipus de camp i tal, les possibilitats que té. Ja heu vist que és un joc de minigolf, doncs, que de temàtiques, els camps van sobre temàtiques diverses, diguéssim, per exemple, el bosc, pirates, diferents tipus de camps, com hem pogut veure, museu, crepuscle, Caramel, Holàndia, Worms. Tenim un mapa del Worms. També suposo que aquest deu ser de l'Escapist. O sigui, podríem jugar al camp del Worms i tal. Bueno, ja és bastant... Té bastantes possibilitats, no? Dintre del cap, té bastants camps i tal. Joc senzillet.
que no és gens pretensiós i que, com podeu pogut veure, doncs és el que és. Vull dir, és un joc de minigolf, senzillet, gràficament el que és, i que si gent, pots tenir gent en línia, amics, pots convidar-los a una partida. O sigui que per jugar amb amics online, doncs genial. I res, nois, ho deixarem aquí. Moltes gràcies a tots per haver estat aquí un dia més amb nosaltres. Ja sabeu que ens podeu trobar tant al nostre canal de YouTube, que és aquest, com també tenim el canal de Twitch, tenim Discord, tenim Telegram, i també ens podeu seguir per Twitter i la nostra pàgina web www.nintenhead.cat. O sigui que si ens voleu trobar ja sabeu on som, nois. I res, moltes gràcies a tots, i per la meva part això seria tot. Ens veiem en propers vídeos, nois. Fins la pròxima.